got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Come on. Conjuntament a la Unió Esportiva d'Horta, des de fa 3 anys estem fent el que és aquesta caminata pel barri, una petita festa perquè la gent es conegui, tingui gossos. Un altre any més, amb un centenar de gossos aproximadament, amb un recorregut d'uns 3 i pico de quilòmetres, 1 hora i pico. Al final del recorregut s'ha fet una exhibició per part del Perro Verde, una exhibició d'ensinistrament per part de l'Albert i el gos, en Rocky. Volem donar les gràcies a Horta Esportiva per l'activitat que heu organitzat en Camí-Gos 112. Us esperem l'any que ve i ha sigut un passeig molt agradable, molt divertit. Esperem que l'any que ve tothom torni una altra vegada a fer a la 4ª edició, que canviarem de recorregut, però esperem l'assistència tal com la d'aquest any o molt més.